Hola, bona tarda a tots i totes. Benvinguts a la Biblioteca Pilarín Vallès de Vic, amb aquesta nova presentació que avui tenim, amb el llibre del el contracte, en Cruyff, Caravent i Catalunya, del Ramon Maria Piqué, que l'acompanya el periodista Ramon Besa. I res, jo no us explicaré res més que ells per presentar-se i explicar de què va el llibre i d'on ha sortit, i tot vostre. Així a prop, no? Engego jo? Sí, no? Bona tarda a tothom, benvinguts, gràcies per acompanyar-nos, especialment a l'autor del llibre, que estem precisament per parlar d'un llibre que crec que és molt interessant. No fa massa temps, jo encara tinc per vici anar a comprar el diari al quiosc i s'havia mort el Johan Neskens. I mentre es comprava el diari, amb la quiosquera que anava fent la xerrada, es va acostar un pare amb un nen i el pare li anava ensenyant els diaris i diu, s'ha mort en Neskens. I diu, papa, qui era el Neskens? I el papa li va dir, tu te'n recordes de Johan Cruyff? Cruyff, una mica. Em va fer pensar molt sobre la necessitat de que si una figura com Johan Cruyff ja en alguns nanos o en algú la tenen com difuminada, sobre la necessitat de recuperar la memòria de qui era, de què va significar. Per tant, estem davant una oportunitat única com la que ha fet el Ramon Maria Piqué de lligar la figura de Cruyff, a més amb la figura d'Armand Caravent, i a més amb el que és el país Catalunya. No? Diríem que jo crec que el títol, de vegades els títols del llibre no s'ajusten massa a el que passa, o són títols cridaners o metafòrics. Jo crec que és un títol molt noble, perquè és el contracte, que és on neix absolutament tot, i és una cosa que fins ara no se n'havia parlat massa, de com havia anat el contracte. Cruyff, Caravent i Catalunya. L'obra explica molt bé tot aquest fil conductor que tenien en comú Cruyff, Caravent i el país, el que era Catalunya. No? I aquí l'enllaç una mica el facilita sobretot la figura del Caravent. A tots els catalans, a més, més o menys, ens ha anat bé utilitzar la paraula de Cruyff. No? És a dir, és un personatge d'aquell, sobretot quan no el vinculem necessàriament només al Barça, perquè jo em recordo que de vegades quan s'ha volgut fer una exposició o alguna cosa vinculada amb Cruyff sempre hi ha hagut aquell soci que diu sí, al final va acabar tirant els forts de banda, sí, se les va tenir amb aquell o amb l'altre. Que de vegades la condició de culer fa que perdem, que exigim unes coses com si nosaltres tinguéssim dret a dir, buscar uns tangibles, no? Els títols en què ha consistit, i l'aura de Cruyff era impagable, no? Va ser un revolucionari en moltes coses. Per tant, crec que és de justícia, o almenys per la meva part, tenir el goig d'acompanyar el Ramon per al llibre, i al mateix temps un acte de que jo aniria a tot arreu on es parlés de Johan Cruyff, perquè era una persona extremadament agraïda, no era una persona gens esquerpa, si ell detectava que tu anaves amb bones intencions o que no anaves a furgar, diguem, si anaves a acompanyar. Per tant, entenc que poder participar en un acte com aquest doncs a mi em fa especialment feliç. És agraït, com dic, recuperar persones claus, persones decisives, que han fet coses molt importants com també Ramon, com l'Armand Caravent. Estem en un moment en què, no sé si per una qüestió de lideratges, hi ha una sèrie de persones que se'n deien, el llibre en parla molt el Ramon, de facilitadors, de gent que feien que les coses passessin. No esperaven que passessin, però que aleshores les provocaven. No? Si hi ha la Marjolin, segurament, si vols una cosa, fes-la, ves-la a buscar. I el Caravent era una persona d'aquestes, ara també s'està posant molt de moda parlar del pallac, estem parlant de gent que han tingut, que segurament no han arribat a un primer pla. Jo l'altre dia vaig tenir l'oportunitat també de parlar amb un polític que em deia que Pujol era un dels personatges que sempre havia tingut un especial tracte amb Pallac. No? Després va passar el que va passar amb el PSC reagrupament, es va morir de manera sobtada,
però era un altre facilitador d'aquestes persones que feien que les coses anessin i que les coses passessin. Per tant, serà bo també que parlem de l'Armand Caravent. No? I després és boníssim que parli el Ramon Maria Piqué, perquè crec que necessitem històries i necessitem una altra visió que no sigui la dels periodistes esportius clàssics, perquè nosaltres estem tots contaminats. A vegades tampoc hem arribat a un punt en què ja sempre expliquem el mateix, crec que avorrim i sempre agafem el mateix focus. I aleshores prendre un cert distanciament, que és des de l'amor o des del que et genera el personatge, fa que el llibre tingui una autenticitat i tingui una gràcia que no tenen molts dels llibres que ara últimament es fan, que diria que són més que són oportunistes més que una cosa, no? Vendre llibres per vendre llibres, sinó que tu has de tenir un desig i una idea, i aquesta idea crec que en aquest cas, en el cas del Ramon, té un cert distanciament perquè no està contaminat, però al mateix temps té un desig d'apropar-se i conèixer la figura. I el llibre té un treball de camp extraordinari, ha parlat amb moltíssimes persones, té una documentació extraordinària i després té un relat molt bo, perquè estem parlant d'un comunicador de primer nivell, segurament un comunicador molt més familiaritzat amb els mitjans audiovisuals, i que aleshores, doncs, esclar, ha tingut a bé escriure, perquè diguem que la gent que escriure amb el mercat que avui estem és també una cosa una mica, encara que els llibres sembla que de cop i volta tornen a arrencar, això d'escriure costa molt, i sobretot amb la gent que tracteu amb nanos joves, molt familiaritzats amb les noves tecnologies, les pròpies facultats, engegar un llibre, engegar un text és molt difícil. Llavors és un llibre que té tots aquests ingredients de ben escrit, es llegeix, per mi un llibre ben escrit és que s'entengui. Hi ha altra gent que pot creure, jo de vegades en molts llibres no és perquè soc curt però no hi sé veure moltes de les coses que expliquen, no me'ls haig de llegir 3 vegades. Aleshores és un llibre que a més molt ben escrit, és un llibre que és informatiu perquè m'he assabentat de coses que jo no sabia i per tant a mi... Això és difícil, No, segur, n'hi ha moltes perquè té un altre vessant i detalls que jo no m'hi hagués fixat i per tant crec que és una obra especialment celebrada. De manera que el que farem, començarem la conversa, jo ja he fet, no és que vulgui fer propaganda per fer propaganda, tampoc sóc un gran presentador de llibres ni vinc aquí per dir, ostres, sobretot no marxeu sense el llibre, però sí que us recomano que el tinguéssiu. Crec que si us agrada la figura de Cruyff, us agrada la figura del Caravent i us agrada el vincle que van tenir tots dos amb Catalunya i el que van suposar, doncs és un llibre molt recomanable i faríeu bé de donar-hi una ullada i de, si podeu, comprar-lo. Per tant, passarem una mica a parlar del perquè de Cruyff, o el perquè de Caravent i el perquè de Catalunya. Comencem per Cruyff. En el llibre hi ha una cosa, Ramon, que tu expliques, hi ha un abans i un després de Cruyff com a jugador i com a entrenador, i fins i tot parles de la contractació de Cruyff és un segon moment fundacional del Barça. Sí. I això són paraules majors, diguem, no? Sí, ho penso. Bueno, primer, bona tarda i gràcies per venir. Gràcies, Ramon, també per prestar-te a presentar. Ramon és un ídol meu personal perquè l'he llegit durant tantíssims anys i crec que tots els que esteu aquí també, i a més tens la... Bueno, gràcies per les teves paraules, ja podríem acabar aquí la presentació amb el que ha dit el Ramon, no cal afegir res més. És objectivable, jo sempre dic el mateix, no és opinable, hi ha coses que són objectivables. D'acord. Però, no, i a més pel valor que té el teu testimoni, perquè tu ets algú que ha conegut el Johan, que has viscut també, tens molta experiència ja amb tot el que és el Barça, a més, que és un món molt complicat, que també en podrem parlar, i per tant aquesta conversa per mi jo crec que té molt valor també. Jo penso això que dius sobre el Cruyff com un abans i un després, jo penso que es pot definir el Barça a partir d'aquestes dues figures, Hans Gamper com a fundador, el Joan Gamper, i Cruyff jo crec que és un segon fundador perquè és algú que d'entrada acabarà protagonitzant com 3 revolucions, una la del joc, no? Una de les converses que he tingut per aquest llibre, òbviament, és amb en Ramon, i va ser una conversa, jo crec que bastant llarga i bastantes coses, i allí vas dir una cosa que jo recordo molt, que és que a mi em va ajudar també, perquè aquestes converses amb el llibre han anat bé perquè a vegades sortien temes a les converses que jo no mencionava però que igual tenies pel cap i que l'interlocutor et confirmava. I una de les coses que vas dir és quan arriba el Cruyff aquí, el Barça juga a una altra velocitat, o sigui, canvia totalment el ritme. Penso que ell és el vincle, ja més enllà del Barça, entre el futbol antic i el futbol modern. Per
perquè el futbol total, el gran executor de futbol total és ell, que és un jugador entrenador des que és molt jove ja, perquè els jugadors de futbol els recordem pels gols, pels regats, per les grans jugades, etc. Però Cruyff se'l recorda sempre manant sobre el camp, no? Amb el dit estirat aquí i tal, no? I ja des de molt jove. O sigui, és algú que ja té molt ficat això al cap. I tot i que el palmarès del Barça amb el Cruyff com a jugador no és espectacular, diguem, més aviat és bastant magre per la figura que era ell, que era el millor del món, l'aura que té aquest jugador i com transforma una mica, no només el camp, sinó també una mica la visió de la gent, la societat. Ell arriba a un punt històric que el Barça està molt baix de moral, penso, com amb unes directives a una certa connivència amb el règim, i quan ell ha arribat hi ha una directiva que és la de l'Agustí Montal, que és una directiva clarament catalanista, o sigui, ja és un canvi dels temps, ja és el final de la dictadura, que és una cosa que no se sap quan passarà, però tothom sap què passarà, i ell és com una representació d'això també, no? D'alguna manera. Ell porta uns aires de llibertat perquè té el cabell llarg, perquè vesteix d'aquella manera, perquè és guapo, perquè la seva dona també és guapa, perquè tenen un altre tipus porten la llibertat aquesta d'un país de fora, no? I crec que això té un impacte molt bèstia amb el club, no? Tant pel joc com per lo social. Com a entrenador no cal dir-ho, és algú que estableix les bases del que és el joc del Barça avui. Si avui hi ha jugadors al Barça que juguen amb 17 anys o amb 16 anys i juguen de memòria i saben perfectament el sistema o han pogut tenir un Guardiola, o han pogut tenir tot això és perquè algú va arribar aquí i va dir a partir d'ara jugarem així, a partir d'ara això es farà així, etc. No? Que és un lideratge descomunal. I a part, extrapolant al Barça i parlant només de futbol, quan arriba ell al 88 el futbol va cap a Itàlia, va cap a les defenses, va cap a un joc molt avorrit, va cap a i ell comença a fer bogeries, comença a fer coses tot que els que ho veuen diuen aquest home està boig, no? Els jugadors, els periodistes, el públic diu aquest home està sonat perquè comencem a jugar amb 3 defenses, dels 3 defenses 2 no ho són, i comencem a jugar d'una manera molt més arriscada, i el futbol jo crec que ell és qui el reorienta un altre cop cap al futbol d'atac, el futbol en general, penso. I després és també als principis dels 2000, amb la primera directiva de Laporta, clarament és qui revoluciona també la contractació de Rijkaard, la contractació de Guardiola, de Txiki Begiristain, decisions que són zero evidents des del punt de vista empresarial, diguéssim, perquè estem parlant de 3 persones sense cap experiència d'entrenar ni de gestionar esportivament, i han sigut les èpoques més glorioses del Barça, i el tàndem Guardiola-Begiristain segurament el més exitós o dels més exitosos de la història del futbol. O sigui, jo penso que ell és un visionari d'això. Ja, la pintura hem tingut el Picasso, el futbol hem tingut el Cruyff. I aquest home ha volgut venir aquí, que és un dels punts del llibre. Hi ha algun espectador o espectadora que pensa que ens barallarem, ho tenim malament, haurà de ser si de cas hi ha una pregunta. De vegades quan es presenta un llibre la gent pensa que hi hagi un debat, i en aquest cas no, perquè jo soc cruifista i per tant coincidirem en moltes coses i ens dedicarem molt més a elogiar Cruyff que no pas a criticar-lo, però suposo que quan establim el torn de preguntes pot haver algú que sempre dirà doncs, bueno, no heu dit això o no penseu això o l'altre. Parlem d'aquestes 3 figures que parlaves. La del joc, a mi em va quedar molt una frase, perquè de vegades depèn de qui t'ho diu, i amb una frase, ara que estem tan acostumats a les dites, i tu digue'm una frase que jo pugui desenvolupar una tesi. I jo la vaig trobar amb Romario, que és un brasiler que teòricament ja m'explicaràs què té a veure amb Cruyff. I què ha significat Cruyff? I em va dir, el futbol es mira amb els ulls de Cruyff. I crec que la gran revolució futbolística és que nosaltres, des que ha vingut Cruyff, ens mirem el futbol d'una altra manera, perquè ens ha canviat la mirada. Aleshores, almenys molta gent, no? Jo ara miro el Barça de flic, o miro això que sigui, sempre em ve el record o la imatge de Cruyff, que ens ha canviat una manera d'entendre el futbol. Segons aquell debat que sempre hi havia hagut al Barça entre aquell article famós del Manolo Vázquez Montalbán, el triomfo que deia el Pujolet, els que estaven a favor dels esforçats i els que estaven a favor dels tècnics, eren el Marcial. Doncs amb Cruyff, estàs d'acord en aquesta percepció al marge de la velocitat? Perquè sí que el Barça potser fa un salt qualitatiu, que és una de les coses que hem parlat, que passem del futbol tècnic a càmera lenta, que és el de Kubala,
i podríem parlar fins i tot de Samitier, que és aquell futbol preciosista, el Samitier tocant amb l'home llagosta, no? El Kubala amb aquells efectes. Passem a l'as volador, que és Cruyff, i després arriba els argentins, que és els que inventen la gambeta, el regat. No? Vull dir que a través d'aquestes tres figures es pot fer la història del Barça, però el punt neuràlgic és quan de la quietud passes a la... Entre aquesta mirada i la quietud, penses que aquesta pot ser, sobretot, que la gent pugui tenir la mirada dels aficionats sobre el futbol? 100%, sí, molt d'acord amb això. És a dir, ell coincideix en un moment històric que també el futbol holandès, que és un futbol totalment desconegut, amateur, que no agafa molta volada, no? Perquè de sobte del 70 al 74, del 70 al 73, perdó, les 4 Copes d'Europa les guanyen 4 equips holandesos, una cosa, bueno, 2 equips holandesos, un del Feyenoord i 3 l'Ajax, no? 3 del Cruyff, que és una cosa inaudita. Llavors el futbol canvia molt. Jo crec que té molt a veure també amb el caràcter del propi Cruyff i la manera de veure la vida, que penso que és una cosa que es pot aplicar més enllà del futbol. És a dir, el Barça, com tu dius, a part del pur aspecte tàctic d'una cosa més del futbol més racional del Kubala, la cosa aquesta més desmelenada i rock and rollera dels 70, no? Que ja va una mica amb l'època, també penso que el personatge és d'una manera que mira la vida amb un cert optimisme, i penso que és una de les lliçons que també podem aprendre més enllà del futbol. És a dir, per dir-ho ràpid, el Cruyff és qui canvia una mica la mentalitat, per això dic que és un segon fundador de l'avui patirem, que és la clàssica mentalitat culer, que no acabarà de desaparèixer mai del tot, pel sortiu i gaudiu famós de Wembley, però que és un sortiu i gaudiu que es pot aplicar a qualsevol moment de la seva vida. Penso, ell no concep la vida que no tingui aquesta dimensió lúdica o de joc. Crec que hi ha moltes anècdotes que ho expliquen, inclús anècdotes domèstiques, de prendre's la vida com un joc constantment, d'estar competint. Jo recordo haver llegit crec que la seva biografia, una biografia d'un holandès, que és que els primers anys de casat amb la Dani, doncs una tarda d'aquestes estaven jugant al Monopoly a casa. I la Dani, la seva esposa, es va aixecar per anar a buscar alguna cosa a la cuina, i quan va tornar li diu: escolta'm, jo en aquest carrer tenia uns hotels. I l'altre li diu: aquí no tenies cap hotel. Per què? Perquè els havia tret, havia fet trampa. Era algú que era incapaç de no prendre's la vida amb aquesta dimensió lúdica de joc, de voler competir i guanyar. Això aplicat a un país o a un club molt acostumat amb molta aura però pocs títols, molt acostumat a perdre, molt acostumat a excusar-se amb la derrota també, perquè han fet una excusa en aquest país també de la derrota moltes vegades, perquè com que perdem, quan un perd, l'últim que tens ganes és de fotre-li més canya, perquè ja has perdut, ja tens prou pena. I ell és algú que diu no, això es pot guanyar i es pot guanyar bé, i a més guanyem d'una manera molt espectacular, perquè ell arriba aquí, guanyem 0-5 al Madrid, ell arriba aquí i li fica Jordi al seu fill, que és una cosa que també és com aquí ningú se li hagués passat pel cap, diguéssim, ell també és una estrella, pot fer el que vulgui, quan arriba aquí, ell a Holanda és com en John Lennon a Anglaterra, és una figura d'aquest perfil. Jo crec que és el segon holandès, ell i l'Anna Frank són els dos holandesos més famosos, més universals, segurament. Per tant, ell té aquesta autoritat. I això fa que es prengui la vida d'una altra manera, i penso que això es trasllada també al joc. I no sempre surt bé, però és una manera de veure la vida en la qual no has de demanar permís, en la qual pots fer les coses desacomplexadament, i crec que això són dos trets que formen part d'aquest joc. Una de les coses més rellevants que té ell és que qüestiona qualsevol forma d'autoritat. És a dir... Excepte la seva. Però vull dir, ell desafia, l'àrbitre és una autoritat, en tant que aquella autoritat vol dir que l'autoritat és ell, qüestiona. En tant que un directiu pren una decisió que no sé què, ell la qüestiona. I això fa que en un moment, quan arriba com a futbolista, i en el moment que arriba a Núñez, també per molta gent li vagi bé. Saps? Vull dir, aquest joc de qüestionar l'autoritat. Però costa molt de trobar una persona que se li reconegui que ell sí que pot qüestionar l'autoritat. Bueno, segons qui? No, ella qualsevol forma d'autoritat és la que qüestionava. Això que arriba en aquell moment de l'any 73, encara hi ha Franco, i clar, tothom troba allò que deia, la gent anava al camp
i quan cridava Barça, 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 cridava alguna cosa més que Barça, Barça, no? I quan cridava Cruyff, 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 cridava una cosa més que Cruyff, Cruyff. I quan l'àrbitre expulsava el Cruyff, expulsava algú més que no pas Cruyff. Vull dir que ell va saber, no?, xuclar aquest paper de revolucionari, no? I fins i tot recordo que amb el temps crec que fins i tot els planetes van arribar, un es va fer del Barça per Cruyff, o sigui, a molta gent de les Espanyes es feia de Cruyff perquè era una forma d'anar en contra i de revolucionari per la vestimenta, però en el fons era qüestionar l'autoritat. Això li va portar els problemes a l'Ajax, això li va portar els problemes amb el Barça, va portar problemes amb tothom, perquè l'autoritat sóc jo. Sí, això és 100% veritat també. Ell qüestiona l'autoritat, però hi ha una cosa que sobretot qüestiona, que és l'arbitrarietat de l'autoritat. Perquè si tu raones les coses i argumentes, ell normalment amb això sí que entrava, no?, amb aquests temes, o almenys jo no ho sé perquè no el coneixia, però per testimonis. Sí. Però l'arbitrarietat, que és una forma d'injustícia molt gran, això amb ell el sublevava molt, penso. I treien també el millor d'ell mateix. Hi ha alguns informes psicològics seus de quan jugava a l'Ajax, que els feien entrevistes per veure psicotècnics i coses així, que deien que era algú que en situacions normals no rendia especialment bé. Ell rendia increïblement bé, millor que qualsevol altre, en situacions de gran pressió. I era capaç de generar aquestes situacions de pressió, per això just abans de grans partits amb l'Ajax tenia uns conflictes tremendos amb la directiva per les primes, per tal, per no sé què, i muntava uns pitotes espectaculars. I ell, la manera que tenia de demostrar a la directiva que qui manava era ell i que ells feien el que era sortint al camp, marcant 3 gols, fent un partidàs, etc. Ell tenia aquest punt. Jo crec que també connecta amb l'esperit dels temps. Ell ve d'una Holanda, ell neix al 47, i Holanda és un país especialment devastat per la guerra, per la Segona Guerra Mundial i per l'Holocaust. Hi ha una gran població jueva a Holanda. Ell té molts amics que són jueus, l'Ajax és un club molt jueus, la directiva de l'Ajax de l'època gairebé tots ho han passat per camps de concentració o la seva família, etc. Això marca molt també l'Holanda dels 50, de la postguerra, que és un país molt... Hem de dir que el Ramon s'aficiona al futbol a partir de l'Holanda que guanya l'Eurocopa del 88. Perquè de vegades cadascú té un partit mitificat. En el seu cas el llibre explica com ell, aquell gol de Van Basten a Dasaev, és el que li provoca l'emoció pel futbol holandès. 88 és l'any que el Cruyff ve al Barça i és l'any del motiu de l'Hespèria. O sigui, jo em faig del Barça un any lamentable pel Barça, o sigui, aprenc a que sé del Barça perquè sóc català, bàsicament, i em faig d'Holanda també perquè no puc anar a Espanya i decideixo que l'equip del Cruyff serà el meu. No? I ell, tornant al fil aquest de la guerra, Holanda ràpidament, als 60, és un país que s'anticipa al maig del 68 francès, els anys abans que a França o Anglaterra o als campus dels Estats Units, a Holanda ja hi ha molts joves que a través de les arts o a través de... una mica la pallassada també, perquè el moviment dels provos era una mica qüestionar l'autoritat amb coses, amb votats i amb coses absurdes. Canvien molt ràpidament a un país molt liberal, molt obert, i són una gent jove que es pregunten com és que les coses estan organitzades d'aquesta manera. Llavors això és una constant amb Cruyff també, que és fill del seu temps, tot i que no era una persona especialment progressista en algunes coses, però sí és veritat que aquest qüestionament constant de l'autoritat també ve d'aquest punt. Clar, ell arriba a un país on tot això precisament és tot el contrari, per el que dèiem abans, no? O sigui, la gent crida Barça, Barça o crida Cruyff, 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 perquè hipertrofiar el Barça o hipertrofiar les institucions aquí a Catalunya sempre ha sigut una manera com de projectar una mica el que no tenim. O sigui, el Barça és més que un club perquè Catalunya és menys que un país moltes vegades i el Barça és una manera que tenim de guanyar sense que ens peguin. A vegades també ens peguen i tot. Vull dir que... Llavors, en tot això, ell encaixa molt bé amb aquesta figura, perquè és algú que respon, no només respon a l'autoritat, sinó que ho fa i li surt bé. No? I aleshores és un gran model per nosaltres, però perquè ell qüestiona constantment per què les coses estan muntades així, això no està ben fet. No? I això és important en la vida d'ell i les seves dinàmiques de conflicte permanents amb les directives. Jo recordo en aquest sentit que un dia li vaig preguntar què havia anat a fer a Amèrica, on el futbol no arrelava, ni arrala. A Amèrica, ara veurem què passa amb el Messi a Miami, però els americans el futbol com a tal no l'acaben d'entendre, potser perquè juguen amb els peus
i ells estan acostumats a que la NFL, la NBA, el béisbol és amb les mans. No? Però estàvem discutint això del joc i vaig dir, però no vas anar a perdre el temps, diu, no en tens ni idea de què he anat a fer a Amèrica. Jo he anat a veure com funciona el negoci. És a dir, al marge de fer calés, perquè aquell moment acabava de sortir, va ser quan va deixar el Barça, però ell va anar a Amèrica a veure com es portaven els clubs de la NFL, els clubs de la NBA, com el Showtime, que ara està tan implantat i que cada cop tenim més una vessant americana, per dir-ho d'alguna manera, ell ja tenia al cap que la manera de dirigir, la manera de portar, es havia d'apropar més no a aquests directius o aquests presidents plenipotenciaris, sinó a una altra organització. Això em porta a parlar d'aquest sentit d'organització. Havíem parlat de la figura futbolística, hem parlat de la figura contestatària i revolucionària, i després hi ha una figura que jo crec que tu m'agradaria veure com l'expliquessis, com la vas viure, és que tots ens enamoràvem de Cruyff. El llibre parla Xavier Sala Martín que diu a tots ens feia més guapos. O sigui, aquella anècdota que explica que surt al llibre, no? Que jo que no el vaig veure, anàvem amb la meva dona, sortia de comprar a la sabateria Serrallonga de Vic. I la Montse em va dir, hòstia, quina parella tan guapa, no? Jo sempre ho deia a l'olor colònia. Sí, hi ha gent que té olor, té un olor, tots tenim un olor, i tu em diràs, home, aquest tio s'ha tornat una mica sonat, no? Fins i tot aquest punt. Bueno, tenia com un aura, com al marge de ser... Resultava interessant sobretot per la gent que no li interessava el futbol. La meva dona no li interessat gairebé mai el futbol, i aleshores, clar, aquests detalls de que tu anaves amb ell i semblava que ostres, tu, et donava un aura, no? Era una persona que tenia un especial magnetisme per la manera de vestir, per la manera de ser, és a dir, no necessitava... Tenia tot tan ordenat, me'n recordo una de les vegades que vaig pujar amb el cotxe amb ell, per anar al Camp Nou tenia estudiada tota la seqüència dels semàfors. De manera ell sabia quan trigava des de casa seu, de les escoles Pies fins al Camp Nou, per la seqüència dels semàfors. Sabia que havia de sortir en cada moment i quan agafava el primer semàfor en verd tot era una cadència. O sigui, ho tenia, tot allò que semblava que ho feia amb aquella naturalitat, ho tenia al cap. M'agradaria sobretot aquesta figura. Tu també te percebies que al marge de la gent que no jugava, que no li agradava el futbol o el que fos, que quan veia Cruyff semblava, el distingia, no és allò que de vegades, on és? El veia sempre, com si il·luminés, no? No sé si és que ens va passar només uns quants o no, però tenia un magnetisme especial. Jo crec que l'aura la tenia moltíssim i a més en totes les èpoques de la vida i probablement per això, tot i sent jugador amb un palmarès escàs, té com aquest, la gent del Barça el va canonitzar molt ràpid, no? I aleshores quan ell va venir el 88 com a entrenador realment se'l veia com un salvador, perquè era una situació del Barça molt dramàtica en aquell moment concret i realment la seva figura d'aquest tio ho arreglarà, no? Perquè a part de que és un gestor de persones únic, perquè ara potser no seria un gran entrenador, però la psicologia de l'esportista jo crec que poca gent l'ha tractat com ell i crec que hi ha molts testimonis de tot això. Aquest aura la desprèn perquè té el lideratge i té el lideratge, penso, perquè té el desacomplexament, que per mi és un dels grans temes, no? Ell arriba ja ho hem dit, no? Arriba a un club molt ferit, arriba a un club que necessita guanyar i que no guanya, arriba a un club que és representant l'exèrcit desarmat de Catalunya, tot aquest tipus de... I clar, ell arriba amb aquestes idees de, escolta'm, això és un joc, ens hem de passar bé, això dels semàfors que expliques forma part d'aquesta dimensió lúdica de la vida, no? És un tio que ha vingut bàsicament a passar-ho bé. No? Ha treballat molt per arribar a dalt, però ha vingut a passar-s'ho bé. Si no t'ho has de passar bé, doncs pleguem, no? Perquè... I això ho comparteix molt amb Armand Caravent, per cert, que és una dimensió molt divertida de la vida, de dir, bueno, part de tot això és que ell té un interruptor per la derrota. O sigui, ell perd un partit o perd 4-0 i arriba a casa i estem bé. Això el Jordi Cruyff ho ha explicat a vegades, no? De dir, arribava a casa i tots pensàvem, joder, avui hem perdut, serà un drama, no? El llibre expliques molt bé, també crec que ara, l'anècdota de quan li han diagnosticat un càncer i va a una segona revisió i surt i diuen, com ha anat? Diu, molt bé. Diu, doncs, m'han trobat una metàstasis, un tumor, això s'ha anat escampant. Diu, home, com pots dir que t'ha anat bé? Diu, home, perquè ara que m'ho han trobat ho podran curar, si no, no. Esclar, ell tenia una cosa tan optimista de la vida que desarmava amb qualsevol resultat. Amb el Valdano justament això li va dir, què has de fer? Quan l'equip va malament has de muntar un pollastre i desviar l'atenció cap a un altre. D'aquest enginy...
potser d'aquesta capacitat de saber respondre en cada moment una cosa que tombava la conversa cap on ell volia. Perquè ell té desacomplexament, que és un factor important, que a vegades aquí trobem a faltar en nosaltres com a catalans, ens costa això. I té distància sobre les coses, que això és un altre factor que em sembla que és molt important, perquè la distància fa que no t'ho prenguis tot tan a pit, no? I nosaltres, penso que com a poble o país, tot ens ho prenem tan a pit sempre, tot és un drama, no? De seguida ens barallem, de seguida discutim, tot en fem una superguerra, no? I si tens un punt de distància a la vida, doncs també tens un punt d'ironia. Jo crec que això ho té ell molt, molt, molt. L'Armand Caravent, des de luego, no? També és un altre personatge que també amb això coincideixen moltíssim. I això fa una combinació que és molt imbatible, penso, a l'hora d'afrontar la vida. Clar, no vol dir que siguis però sí vol dir que li dones a les coses la importància que tenen. I això també penso que és un factor que no és menor a l'hora de... Sobretot a l'hora d'entrenar un club com el Barça i gestionar un entorn que és un entorn impossible, tu coneixes millor que jo, no? És curiós que tots els catalans d'alguna manera o altra l'hem utilitzat com a símbol que ell era nacionalista i que era a favor de Catalunya, no? I això una vegada recordo en una conversa que em va dir una frase que a mi em va frapar molt, diu: el problema dels catalans és que no saben prendre decisions, jo ho faig per ell. I em vaig quedar així una mica pensant, m'està parlant en sèrio o m'està parlant en broma? Però ell, tornem a allò de prendre les decisions. Ell creia que justament havia fet un context en explicar com s'ha de perdre aquest desacomplexament i convidava la gent a perdre'l, amb el seu exemple. Si vosaltres voleu la independència, si vosaltres voleu alliberar-vos, vosaltres provoqueu d'alguna manera. Aleshores, clar, però encara no s'ha sabut com fer-ho, o ningú ha sapigut com gestionar-ho. Perquè ell deia, no, jo sí que ho faig, perquè jo prenc les decisions que vosaltres moltes vegades no preneu, i encara que aquestes decisions que pugui prendre, com les que va prendre, per exemple, ell va acabar formant part al lloc de directives nacionalistes que li eren molt més properes al Barça, va acabar anant amb Núñez. O sigui, sí que és veritat que quan arriba com jugador arriba amb la directiva una directiva nacionalista, catalanista, sobretot amb els actes del 75 aniversari, però quan el 88 arriba com a jugador, que hi ha la candidatura del Sixta Cambra i que sembla que justament molta gent que després sí que és veritat que reapareix amb l'elefant blau, i aleshores ell forma part activista, però teòricament dius el context de Cruyff jugarà a favor de la candidatura que no anirà amb Núñez, i en canvi, i fins i tot el 78 quan se'n va contra Ariño i va a favor de Núñez. És a dir, clar, era tan llest que se'ns escapava, o sigui, l'hem utilitzat, ho dic com ho sento jo, perquè quan volies aprofundir en aquest tema de quan és una icona, que per nosaltres era l'icònica subversiva, revolucionari, catalanista, a favor nostre, bueno, sí, però les seves decisions no necessàriament anaven en la mateixa direcció que haguessin pres la majoria. De fet, és algú que no va parlar mai català, no? I li hem perdonat també d'alguna manera. De fet, no parlava bé cap idioma, no parlava bé ni l'holandès, això està certificat per holandesos, però tot i així se l'entén sempre, perquè té aquest punt de filòsof involuntari que parla amb axiomes que queden sempre molt clars tot el que es diu. Tot el contrari, per cert, que el Pep, per exemple, per parlar d'algú que és el seu fill espiritual, diguéssim, que són molt diferents. El Cruyff parla fatal però s'entén sempre el que diu, el Pep parla molt bé i moltes vegades té dificultat per expressar la idea pel que sigui. Llavors, ell té aquesta facilitat i a part aquest axioma vital que si vols fer una cosa la fas, i prou, que és la primera llei no escrita del cruyffisme pràctic, diríem, és aquesta, si voleu una cosa la feu. La Marjolijn van der Meer, la dona de l'Armand Caravent, que és holandesa també té aquest esperit, a part generacionalment són iguals, són d'edats similars, i també té aquest esperit de dir, escolta'm, si voleu fer una cosa, els catalans, és que ho heu de fer, si no, no ho farà ningú. I aquest esperit emprenedor jo crec que també és una cosa que se'ns ha... o és un mirall en el que ens podem mirar, i també perquè són dos països petits, psicològicament penso que hi ha gent que no li agrada fer història a partir del psicologisme i tal, però jo crec que hi ha alguns trets que compartim amb els holandesos i de fet, Catalunya ha admirat sempre Holanda ja des del segle XVII, vull dir, des de fa molts anys, des de fa segles, i sempre hem tingut com aquesta relació. És curiós també, ara que estem a Vic, com ell apareix al Montseny, per l'Eiro, d'aquells empresaris, això que parlàvem de la seducció que tenia, que
que el Leiro, un picapedrer, sapigués veure amb ell, com la conversa que expliques amb el seu fill, de dir, ara muntarem aquí un xalet perquè serà un AM, serà un esquer, i efectivament, allà acaba Montanyà, que encara ara, a l'època del Dream Team, quan venia un partit gran, s'anaven a concentrar tots al Montanyà, i el Montanyà encara recorda molt com el flaire del Dream Team i de Cruyff, i que ell vivia allà, no? Hi havia una llegenda que deia que ell hi anava més per la Dani que no pas per ell, perquè a la Dani li agradava molt. Com ho has viscut tu, que a més has parlat tant amb els Caravent i tot el que significa el Montanyà? Coincideix que a més tinc una bona amistat amb el fill de l'Àngel Leiro, perquè vam treballar junts a TV3 bastants anys, i ell em va explicar de primera mà l'anècdota, de dir, el Leiro pare, quan tenia els terrenys del Montanyà, quan no hi havia res, va dir: la primera cosa que s'ha de fer és regalar aquí una casa al Caravent i una altra al Cruyff. I a partir d'aquí va venir l'efecte dominó de la resta de gent. Ells tenen una gran relació en tota la història de Cruyff, Caravent, etc. Sempre hi ha un element que surt i que sembla mentida quan parlen d'una superestrella o que és el factor humà. No? És a dir, el punt de fiar-se més de l'afecte o de l'amistat o de la lleialtat que dels contractes, Això és una constant amb Cruyff. Quan Cruyff és seleccionador català no signa cap paper. Ell es dona la mà amb qui li ofereix el càrrec i li diu: perfecte, tu vols que sigui seleccionador? És l'únic equip que ha entrenat després del Barça i de l'Ajax, la selecció catalana. I ha tingut ofertes marejants. Per què? Perquè hi ha aquest punt sempre de lleialtat. La relació amb el Montanyà és aquesta, també una mica. No? És l'única casa que han tingut sempre en propietat la família. A més, per una anècdota curiosa, ells no van perdre, quan la família Cruyff es va arruïnar amb totes les inversions aquelles amb granges, etc., als anys 70, la casa del Montanyà no la van poder perdre perquè no l'havien signat encara per un descuido del propi Johan, que no va anar al notari a firmar i va dir ja ho faré, i no ho va fer, i llavors això va permetre que tinguessin aquesta casa sempre. I sempre van tenir relació, cada estiu han vingut, fins i tot quan estaven als Estats Units, etc. Llavors sempre hi ha hagut com aquesta... Hi ha llocs, no sé, podien haver anat a llocs més cars o més luxosos, i sempre tenien aquesta relació d'afecte, també perquè hi havia els Caravent, i tot això ha teixit com una xarxa que també ens ensenya moltes coses a l'hora de les lleialtats, no? En un món, sobretot el de l'esport, però també, si vols, no sé, el polític o qualsevol, no? Que sempre hi ha... La deslleialtat està a primer ordre del dia, que hi hagi algú tan important que valori tant aquestes coses, i el Montanyà és una expressió d'això, doncs penso que també té un valor, no? I ens fa tocar una mica de peus a terra, no? Aquesta dimensió tan humana. És un dels capítols més rellevants del llibre per mi, de com neix a partir del Leiro les seves estances al Montanyà, i perquè aquesta estima al Montanyà, a més amb els germans Font, amb l'Estanyol, amb el restaurant, encara hi ha la taula amb el número 14, no? Tot el que per ell significava, i molta gent anava a veure Cruyff al Montanyà. I aquí és on hem ara enllaçar per parlar una mica del Caravent, del vincle de... Clar, estem parlant d'una figura com Armand Caravent, que era una persona il·lustrada, però una persona amb estudis a Ginebra, a Londres, era una persona políglota, parlava no sé quants idiomes, era una persona com si estigués de passada, no? I sense ell, ni sense la Marjolin, sense aquella reunió i aquell que és el títol del llibre, el contracte, un capítol extraordinari per entendre fins a quin punt allò es feia, no es feia, perquè es feia, no es feia, com podies estar pendent de Cruyff, que ell volia el paper que va jugar al Madrid, quan l'Ajax el volia traspassar al Madrid, i ell, precisament desafiant a l'autoritat, va dir doncs al Madrid no, com ell s'havia vinculat a Barcelona ja a partir dels anys 70 amb les visites a Mallorca, perquè ells estiuejaven a Mallorca i tota la història. Doncs clar, la persona que fa viable tot això és moltes vegades un gerent o l'encarregat de tancar l'operació. I estem parlant d'una operació molt complicada, molt cara, sense saber exactament si les fitxes federatives quan hi serà, quan podrà jugar, que al final així es va veient, i que és la paciència del matrimoni, perquè el llibre, al marge de l'Armand Caravent, és una gran reivindicació de la Marjolin, perquè la Marjolin és la que al final fa que l'Armand aguanti, perquè quan l'Armand ja gairebé està desesperat, ella és aquella famosa trucada, no? Quan diu, que ho vols, doncs fes-ho, i ell l'anima, no? És aquests personatges que tu el defineixes de moltes vegades, però sobretot el facilitador. Aquest país ha tingut molta gent d'aquesta, però l'Armand fins i tot reapareix després amb l'elefant blau, quan es tornen a
fa articles a la majoria de diaris, és una persona que es podia haver dedicat a el que hagués volgut a la vida, no? I crec que que el llibre, no dic que no fos necessari de parlar de Cruyff, esclar que no, però el mèrit que té és fer veure com, sense Caravent, és molt possible que aquesta història, no sé com hagués acabat, però és possible que hagués acabat malament. Segur que hagués acabat malament. De fet, el subtítol del llibre i la portada, la foto ja vol explicar-ho tot d'alguna manera, no? Cruyff és l'excusa per parlar d'un personatge o uns personatges com la família Caravent, que són aquests facilitadors i que han aconseguit que un fet tan rellevant per a la història del país com que el Cruyff hagi vingut aquí hagi passat, i Catalunya és el tema real del llibre, amb totes aquestes anades i vingudes. I efectivament, d'entrada s'ha de dir que aquesta és una història, aquesta foto que veiem aquí, que és el dia que arriba el Cruyff a Barcelona, just baixar de l'avió, es donen la mà en plan hem guanyat, perquè és una història que comença al 69, l'intent de contractació del Cruyff, quan el Cruyff no té Copes d'Europa, no té pilotes d'or, és un jugador molt destacat, però no és el jugador que va arribar aquí al 73, que era el millor del món amb diferència. Per tant, això té un valor, perquè aquest creixement del valor del Cruyff, ell no canvia la seva decisió de venir al Barça, que dura molts anys això. I això té una explicació que és l'Armand Caravent i la Marjolijn van der Meer, aquesta relació d'amistat. Sembla impensable en un món d'avui, que la gent, les contractacions són tan milionàries, que hi ha els mànagers, que hi ha tants comissions, que tot és tan complicat, que una simple relació humana d'amistat pugui tenir tant valor. I això és una cosa que també és molt pròpia nostra i penso que no ho podem perdre, ho hem de posar en valor. Llavors, aquesta història, això hauria d'haver sortit malament en principi, i el Cruyff hagués hagut de ser un altre Di Stéfano, és a dir, algú que volia venir al Barça i el règim o el que fos no l'hagués deixat, i de fet es va intentar tot el possible perquè així fos. Una breu dissertació històrica molt ràpida. Quan el Barça s'interessa al 69 pel Cruyff, a Espanya no es poden fitxar jugadors estrangers perquè des del 62 està prohibit. Pel ridícul d'Espanya al Mundial del 62, el Franco diu no es poden fitxar estrangers i això durarà fins al Mundial del 70. Doncs al 69, quan el Barça ja veu que al 70 això s'obrirà les fronteres, dirà el Cruyff vol marxar de l'Ajax, el Barça s'interessa, el Barça té diners perquè porten molts anys sense fitxar estrangers i per tant han pogut fer caixa i hi ha aquest interès. Quan els clubs espanyols es reuneixen per aixecar aquest veto dels jugadors estrangers i se sap que el Barça vol fitxar Cruyff, que és una figura senyera del futbol europeu, sorprenentment els clubs espanyols voten en contra de fitxar jugadors estrangers. I ara podeu connectar això, si voleu, amb la inscripció del Dani Olmo o amb les coses federatives que vulgueu. Sempre es van repetint les mateixes històries. I efectivament es prohibeix un altre cop fins al 74. I aquesta història segueix aguantant-se entre els Cruyff i els Caravent, que no es coneixen fins a l'any 71. S'ha de dir també que hi ha un gran factor d'atzar en tot això, perquè aquesta història tan èpica i tan bonica en realitat comença com si fos una pel·li de l'Ozores, perquè el Caravent i la seva dona, que és 13 anys més jove en aquell moment, l'any 68, es coneixen a la Costa Brava fent autostop. És a dir, el Caravent està a Palamós, que ell anava molt a l'Empordà perquè era molt amic del Josep Pla i tenia una gran devoció pel Pla, que havia sigut company d'estudis del seu pare i amb una d'aquestes anades i vingudes veu una dona fent autostop, una noia amb un parell de noies, una la coneix, l'altra és la seva futura esposa, s'enamoren de cop, tota una història tremenda, que a més ella ja tenia un compromís matrimonial previ que va haver de trencar, és tot un novel·lot. I aquest tàndem és el que es converteix, és molt decisiu amb la història del Barça, perquè quan el Caravent entra a la gerència del Barça ja hi ha el projecte de fitxar Cruyff i el fet de tenir una esposa holandesa la porten un dia a una reunió, allà es coneixen amb els Cruyff i es fan amics, simplement perquè ella està embarassada del David Caravent, precisament, el cantant de Mishima, i el Cruyff, que és molt canaller, de seguida li diu estàs embarassada, nosaltres també, i es donen els telèfons i allí comença una relació d'amistat que durarà 2 o 3 anys de trucades que farà que al final acabi al Barça. El que Cruyff veu amb el Caravent és algú que no necessita ser gerent del Barça per ser algú. I això és molt important i en aquest país no és tan evident això, perquè hi ha una diferència molt gran, penso, en ser gerent del Barça o ser president del Barça i servir un projecte, el Barça, el país, el que sigui,
amb els teus interessos, perquè ningú és president del Barça com la mare Teresa de Calcuta, això és una evidència, però és una diferència molt gran entre servir al club i servir-se del club. I sempre hi ha hagut aquest diàleg o aquesta dicotomia a la història del Barça, penso. No? I clar, ell descobreix algú que va entrar al club. L'Armand Caravent vol fer el 75è aniversari del Barça. La cosa del Cruyff és sobrevinguda. Ell li cau aquest marrón i el soluciona molt bé. Però ell vol fer això, que és el 75è aniversari del Barça, que és una cosa que a vegades hem passat molt per sobre, és un exercici de catalanitat i de democràcia molt estrany per l'època, perquè és molt valent. I a part és una reconnexió del Barça amb tota la intel·lectualitat catalana del moment molt important. O sigui, és el cartell de Miró, Dalí, l'Espinàs, el Sanui, tota aquesta gent que connecten el Barça, que és una característica històrica del Barça, aquesta connexió sempre amb la intel·lectualitat, i això ho fa l'Armand Caravent. Hi ha una foto que ho explica molt bé, penso, i que explica molt bé qui és l'Armand Caravent, que és la foto que l'any 74, en un partit d'homenatge a París, del 75è aniversari d'un homenatge que li fan al Barça, Armand Caravent fa que tota la plantilla vagi a veure l'exposició de Miró que en aquells dies hi ha a París, que és una retrospectiva molt gran i molt important. I per la nit, amb un sopar, presenta al Miró el Cruyff. I hi ha una foto que explica. Això és una foto molt càndida, és un moment robat. I en aquell moment es veu el Caravent allà al mig i els dos genis, diguéssim, trobant-se. No? I el Cruyff està com respectant molt el que veu, i el Miró està com un nen el dia de Reis, no? Perquè veu allà la seva Miró era molt del Barça. No? I el paper aquest de connectar mons diferents és la base, és el que és un Caravent. No només l'Armand, sinó també és un tret de la família. No? I això és molt important que ho tinguem en aquest país, i per això aquest llibre no vol ser un exercici de nostàlgia pensant quina època tan bona, 70, o que va venir el Cruyff i tal, no? Sinó que ho vol projectar també en el futur, perquè el David, el seu fill, ha fet el mateix amb el 125è aniversari, i aquesta connexió amb la intel·lectualitat, amb la catalanitat, amb el país, això ho devem molt a l'Armand, penso, no? O les bases s'han posat molt amb l'Armand. El cant del Barça, que tots els nens és el primer que aprenen, no? Pues és un impuls seu. No? I tantes altres coses, perquè ell va ser un home, com dius, que va estar present en molts moments importants de la transició, tant de la vida política com de la vida econòmica com de la vida cultural. Va fer moltes coses, no en va acabar tantes, perquè era una mica tastaolletes, això sí que ho tenia. No? Crec que podia haver tingut una carrera política més destacada, una carrera com a escriptor més destacada, però realment és algú molt important i té un tret molt essencial que és la honradesa. No? Hi ha una anècdota que ho explica molt bé, que és l'any 82 o 83 el Pasqual Maragall designa l'Armand Caravent com a primer director de l'oficina, la protooficina dels Jocs Olímpics, que quan Barcelona volia presentar-se a la candidatura, no? Molt remot encara. No? I ell, el Caravent al cap de 2 mesos dimiteix. I dimiteix perquè diu, jo aquí no vaig a fer res, vinc a llegir el diari i ja fa un cafè, no? I cobro per no fer res. Perquè tot això d'aquella oficina en aquell moment era com una gran operació de propaganda, no? Encara no hi havia res molt concret. Tenia aquest punt d'honradesa, no? De no tenir carnet, i això és molt important. Penso que és una figura que ens ensenya moltes coses d'aquest país, tant en la discreció com en l'execució de les coses. Era allò de posa el Caravent i segur que va haver-hi una pàtina de credibilitat, no? Era una persona amb moltes coses. Si tu aconseguies familiaritzar-te amb Caravent, però ell era prou esquerp com per associar-se, per exemple, amb el Pla, amb el Fabià Estapé, amb gent que ell es pogués enriquir. El que no volia era ser utilitzat pel no-res o simplement com a icona. No? Això és una constant i la costa molt al Cruyff, també, no? Amb això que dèiem de la rebel·lió amb l'autoritat. L'Armand ho té d'una altra manera perquè és un diplomàtic i és una persona molt més discreta. Però sí que té aquest punt de la distància amb les coses que el fa cometre molt pocs errors. També el fa ser menys valent a vegades, no? Això ser més tastaolletes i potser no acabar les coses, però el fa molt prudent, que és una virtut del bon governant, i el fa tenir aquest punt una mica de flegma amb les coses que li donen una ironia també és molt necessària per viure, no s'ho pren tot gaire a pit, no? I això en un català és molt estrany, però és molt important per fer progressar les coses, perquè et permet tenir el cap molt fred. No? També és un tàndem amb la seva dona molt complementari, perquè clar, ell és una mica el seny, la seva dona és la rauxa, i s'entenen molt bé perquè es complementen molt bé. No? Crec que hi ha una definició que diu una mica un creador d'idees i de camins, no?
que això avui dia és molt difícil trobar una persona que sigui capaç d'agitar i de veure en cap moment el que s'ha de fer, no? Si tu compares, per exemple, els actes del 75 aniversari amb els del 125 aniversari, la grandesa que és capaç de donar l'Armand és en un moment cabdal. Segurament el moment d'ara és un altre tipus de moment i el David fa un altre tipus d'història, però en el moment més cabdal que va ser aquest i en el moment que neix com a alternativa a l'elefant, és a dir, ell ja dissortadament no ha pogut viure el que va ser un gran ideòleg, no? De que quan creu que ja tot el final de l'etapa de Núñez s'està fent molt carregosa i aleshores ell comença a muntar l'elefant, comença a buscar aquells grups d'opinió que tothom parlava de tot però no servia de gran cosa, ell ho agafa i al final surt la candidatura el 2003 del Jan Laporta, que és una mica doncs, el que recull tot l'esperit, diguem, és com la sublimació de lo que segurament hagués aspirat a poder-ne formar part l'Armand, no? Que és els seus, hi ha Cruyff d'alguna manera en el projecte, hi ha Laporta, que també doncs, l'ha conegut, s'expliquen doncs, com Caravent i Laporta s'acaben trobant, no? En aquell famós viatge a Sant Pau de l'Ordal, amb tot com es va teixint, que el llibre és una de les coses molt bones que té, és una de les coses que segurament avui està molt amenaçada i en extinció, és aquesta capacitat que sempre havíem tingut els catalans de teixir. De teixir a través de casinos, a través de clubs, a través d'associacions. Aquest caràcter associacionista, sempre hi havia algú que era capaç de fer, de teixir-ho, el que deia. I crec que l'Armand és un símbol que també posats a posar en valor i de recordar aquestes persones és bo que se'ls faci una certa justícia poètica, de dir que per això el llibre per mi també té aquest valor de recompensar una persona que s'ho mereixia tot. Sí, perquè a més tenen aquest punt, quan parlava de la distància, són gent, a mi m'interessa aquesta època, jo vaig néixer al 80 i no he conegut aquesta època, però és una època limítrofe al meu naixement i l'he conegut més pels pares, pels meus germans grans, i m'interessa aquesta època perquè hi ha una sèrie de personatges, i per mi l'Armand és com una imatge gran, un resum de tots, que de maneres molt diferents, amb ideologies molt diferents, van fer una cosa que és construir el país o teixir el país més aviat, teixir-lo perquè de les restes del que quedava després de la guerra, després de la dictadura, que allò és passar una maroma d'una manera molt gris i amb alguna gent amb unes grans renúncies, hi ha una gent que juguen al tipus i posen els seus diners, el seu temps, la seva carrera professional, el seu talent, tot al servei de diverses coses que fan al país. L'Armand en el seu cas, amb el Barça i amb altres iniciatives, però sobretot al Barça. Això per mi té un valor incalculable perquè són la generació que ens fa de pont amb la nostra, que ja hem nascut en democràcia, o que som la primera generació nascuda en democràcia. I per mi això té un valor i en parlem poc d'aquesta gent. O han passat a la història una sèrie de personatges que potser tenen molta façana, però en canvi l'Armand són els fonaments, són les estructures i això és molt important. Penso que aquest és el valor que té. I connectant-ho amb el que deies del David, és veritat, però que ara són temps diferents, però crec que la tasca és molt similar. El que s'ha fet amb el 125 aniversari em sembla que és majúscul, perquè és, a part del Barceló i tot, que és un bagatge i un llegat cultural espectacular que només el Barça pot tenir. Penso que també hi ha aquestes figures d'avui que connecten la tradició amb el futur i que no la volen perdre. Penso en un David Caravent, però penso també en un Arnau Tordera d'Obeses, que és capaç de connectar-te tot el món de Verdaguer amb el rock o la música contemporània. Penso en el Josep Montero d'Oques Grasses, que també és capaç de fer un hit que té una base de sardana. Penso en un Òscar Dalmau, que ha recuperat tot aquest llegat del disseny, de la música catalana dels 60. Tots aquests personatges que connecten mons els necessitem. El David és un d'aquests, els Caravents són un personatge d'aquest tall, em sembla, i això és important. Justament ara es discuteix molt sobre el jovent que puja i les dues maneres que tenen de formar-se o de poder ser transcendents o de poder realitzar els seus somnis, si a través de la família o a través de l'educació que puguin tenir a l'escola. I és evident que la nissaga Caravent és un fil conductor que vulguis o no vulguis, simplement des del pis de Consell de Cent, des de... paral·lel a Barcelona. Quan comença tota la cosa, és a dir, tu d'alguna manera t'impregnes, a no ser que et revolucionis, que diguis foto el camp de casa i no vull saber res amb aquesta família, si no, tu acabes absorbint tot això. És a dir, és el procés de que moltes vegades la tasca
de la influència que pot tenir l'educació familiar, créixer en un determinat ambient, aprendre a llegir, aprendre a tocar, aprendre música. Clar, la Marjolina ha estat una crítica de dansa i crec que és una gran entesa de jazz, o sigui, clar, tu vius això i un cop ho vius és fins a cert punt lògic o té una certa explicació que els fills s'empapin i que sàpiguin, doncs això, no és el mateix improvisar que saber un solfeig, és molt millor improvisar a partir d'un solfeig, no? Vull dir que tots els mons, el món caravent, ara amb el David a davant, doncs han viscut una etapa extraordinària. Jo crec que el pas següent a això que comentes, que és veritat, és posar-ho al servei d'alguna cosa. I crec que això és el gran mèrit dels caravent, no? Que és posar-ho al servei del país o d'un projecte o d'una idea de país que a més no està associada necessàriament a un carnet. Una cosa bona d'alarmant penso és que els socialistes sempre deien que era massa convergent i els convergents sempre deien que era massa socialista. No? Ell sempre es definia com a algú del camí del mig, ell era un pallaquista que quan el pallac es va morir es va quedar orfe políticament parlant, no? O almenys això deia. Llavors, aquest valor de no associar-ho a una facció, això també és molt anticonvencional a Catalunya i és molt important que ho aprenguem perquè és probablement l'única manera que tenim de sobreviure com a país. No? Tenim al llibre em parlo amb una figura que a mi sempre m'ha donat molta curiositat, que és la figura del Rabadà, que és una figura del folklore català que a mi sembla única i que no sé si cap altre poble la té, no? Que és un personatge que quan tothom està content i vol anar a adorar Jesús a la cova perquè ha nascut, ell no hi vol anar, no? Ell no hi vol anar per una sèrie ell vol anar perquè té fred, perquè té gana, perquè no serà tant, perquè us exagereu molt, o sigui, és algú que rondina, no? I tots els catalans penso tenim un Rabadà dins, que fa que, doncs no sé, que diguem que el Pep Guardiola pixa Colònia, que el Mascollell no sap parlar, que el Ferran Adrià també tampoc és un tio que no sap expressar-se, o ens en riem de la Montserrat Cavaller, o diem que la Pilarín és algú que fa dibuixos infantils, i tenim tot el geni català, diguéssim, tenim una tendència a menysprear-lo, que forma part d'aquest acomplexament del que parlava abans. No? I quan aquesta gent com l'Armand, tot això, viuen d'una altra manera. No? O sigui, són gent que no demana permís o no han d'estar d'acord necessàriament amb el que digui Madrid o qui sigui perquè tu puguis fer una cosa. No? Una cosa interessant i crec que no sé si me la vas dir tu o el Pàmies, però una cosa que es diu poc del Cruyff, per exemple, és que era algú que no era antimadridista, per se. No, llavors això, aquí, si ara féssim la pregunta, si tu al setembre, abans de començar una temporada del Barça, preguntes als socis del Barça o ens dius, escolteu, què preferiu? Guanyar la Lliga, el Barça, o que el Madrid no guanyi la Champions? Doncs la resposta segurament serà la segona. No? I això, el Cruyff o el Caravent, perquè són molt iguals amb això, seria indubtablement la primera, no? O sigui, no hi ha cap tipus de dubte. Te descol·locava perquè me'n recordo un dia en això que deia el blanco no és un color, solo funciona por oposición. I tu deies, però ara què m'està dient? No? Vull dir que era capaç de portar-te... Et venia a dir que ell no li agradaven els antídots. Saps? Buscar un antídot, això que per exemple va passar amb el Pep i el Madrid va buscar un antídot amb el Mourinho. I ell, justament perquè la seva relació amb Beckenbauer, per exemple, era una relació, ells es van intercanviar, vas canviar la samarreta. L'admiració per Butragueño. Vull dir que ell deia, jo et desafio el camp, però a partir d'aquí jo no tinc un antídot, jo no vaig contra això, sinó que això formaria part de no ser un acomplexat, perquè moltes vegades els acomplexats necessiten identificar quin és l'enemic per anar contra allà. I aleshores això és tenir una certa grandesa, clar, has de tenir una categoria per arribar a aquest, no pot ser una persona normal, però el seu exemple és el que segurament si condís més també tindríem més creativitat, tindríem més enginy, tindríem més facilitat per superar... I força, perquè tu tens un element que tu neix molt, que és quan tu et galvanitzes per dintre, com a comunitat, com a poble, com a club, com el que sigui, i et fixes amb el que tu tens de bo i les armes que tu tens i les poses al servei d'una causa tots junts, això és molt català, que el català sempre té una gran horitzontalitat. No? Catalunya ha estat plena històricament de democratismes molt estranys per les èpoques que hem viscut, no? Els consolats de mar, el pactisme com a forma d'extensió territorial del govern, també el militarisme, evidentment, però molt a més. Però no sé, el propi jurament de les constitucions dels reis de Castella i de Catalunya-Aragó quan venien aquí a jurar les constitucions és una fórmula
totalment avançada per l'època, no? Perquè és dir, vostè serà rei perquè nosaltres el deixem, i si vostè no respecta el que nosaltres tenim aquí, no el reconeixerem com a rei. Això pocs països ho han tingut en aquell moment, o sigui, aquest punt el tenim molt. Per tant, una virtut que explotem poc, perquè ens desunim molt ràpid, perquè el rabadà sempre surt, és la unitat. La unitat, la unió, això no tot fa fixar-te en l'enemic de fora, per gran que sigui el poder que tingui, que normalment és molt poderós perquè tu ets més petit, però tu pots molt quan estàs junt. I això el Barça ha fet un estil de joc molt dominant, d'una manera escandalosament dominant durant molts anys. Hem tingut alts i baixos, però cap equip pot presumir del domini que ha tingut el Barça, de l'empremta que ha deixat el Barça, amb jugadors que tenen físic de ciclista al mig del camp. Això no és lo convencional, perquè això té un punt d'aquest de l'associacionisme, això jo ho identifico molt amb com és aquest país, si vols, hi ha un munt de coses col·lectives aquí, la sardana, el trencadís, la nostra cuina, que és una cuina de bases, de picades, de salses, d'acompanyaments, sobretot. Tot això ens configura d'una manera, llavors fixar-se sempre en el que fa l'altre, clar, tu tens sempre les de perdre, en canvi la teva força, i això crec que el Cruyff ens ensenya molt no d'una manera volguda, però sí a la pràctica, per això dic que és un filòsof involuntari. Aquest punt de dir, escolta, si em foten 4 gols, doncs jo en faré 5. Això has de ser realment... Has de tenir una gran seguretat amb el que tu tens. És l'anècdota aquesta famosa del matí de Wembley del 92, que el Núñez li diu, escolta, Johan, i si perdem? I l'altre diu, home, si perdem, i si guanyem? Sempre aquesta capacitat de veure l'ampolla mig plena, això és una cosa que el cruifisme, crec, o el caravenisme, si vols, també ens ensenyen, i penso que és una cosa que ara mateix com a país la necessitem com l'aire que respirem. No, segurament cadascú ha influït a la seva manera, però crec que també hi ha una generació de periodisme influïda per Cruyff i que mira el futbol i que l'explica d'una altra manera. Suposo que hi ha gent que vol fer preguntes i si no ens anirem... No, perquè portem molt rato aquí. I aleshores seria bo que feu les preguntes que vulgueu i si no, doncs continuarem la barrila. No hi ha problema, però no sabria greu que algú vagi a una presentació i digui que no he pogut preguntar o no he pogut demanar al Ramon, ara que el teniu aquí, el que us vingui de gust. Ja estan molt cansats. Estan cansats. Portem una hora aquí. Acabem amb l'última, doncs. Ningú vol preguntar de veritat. Més o menys, no heu perdut el temps. El que diu de vegades, he anat a la presentació d'un llibre i m'ho podia haver estalviat, o el que es tracta és com a mínim de fer-les amenes i de donar ganes de comprar el llibre i la història. Per acabar una mica, hem parlat molt de tot, però hi ha una icona que a mi, a partir del lema del 125 aniversari, que m'ha fet pensar molt. El lema ja no és una bandera, és la pilota. Si tu sempre veies la iconografia del Barça, molta gent es feia del Barça encara que no li agradés el futbol, i podia dir, doncs, bueno, tots hem tingut a casa una mare o hem tingut una àvia i doncs mira, jo sóc del Barça encara que no m'agradi tant el futbol, però sóc del Barça. I ara ja la imatge del Barça és el joc, és la pilota, el passi, tot el que significa. Com visualitzes tu el moment de la relació Barça-Catalunya quan el Barça ha fet de substitut de la selecció catalana? Moltes vegades molta gent i ha fet bandera de la causa catalana. En aquest moment tu creus que potser el fet que no s'estigui al Camp Nou i s'estigui a Montjuïc, hi ha hagut com una certa d'esperar aviam què passa i de no voler ser el davanter, o sigui, no li toca ja segurament al Barça continuar sent el davanter centre de la causa catalana, sense que això no vulgui dir que n'hi sigui, no sé com, tu que t'has empaltat tant de Cruyff, de Caravent, del 125 aniversari, del que pretén David, que la gent si és ja una qüestió de que la marca s'ha de desenvolupar molt més que ja no pas el que és la pròpia divisa del més que un club o es dona per suposat. No sé, m'agradaria que reflexionessis al respecte sobre aquesta imatge de que el símbol és la pilota. La pilota és l'eina i pels catalans això és molt important. Ja el Vicenç Vives, a la notícia de Catalunya, ja distingeix sempre entre l'eina i la feina. I l'eina per nosaltres és fonamental perquè els catalans som uns obsessos del procés, vull dir, del com es fan les coses. Som una gent que les fem bé, per això un tipus com el Guardiola, que és el més cruifista dels cruifistes, té una gran diferència amb el Cruyff, que està obsessionat amb com es fan les coses.
i el procés i com s'arriben, el Cruyff no és tant així, és més metòdic, sí. és menys metòdic, perquè ell és més intuïtiu. Però nosaltres som uns obsessos de com es fan les coses i de fer-les bé. Per això ens preocupa fer manifestacions on tu tinguis la teva samarreta i estiguis en aquest quadrant i tu estiguis en aquest altre i no hi ha cap paper terra i això és un valor, i són valors que tenim, però potser a vegades els hem hiperbolitzat una mica, però som així, és d'aquesta manera que som, no? I ens expressem a través d'això, és la nostra manera d'expressar-nos. I per això, quan fem les coses bé, perquè ens agrada fer-les bé, excel·lim tant amb les coses. Per això el Barça és impossible que guanyi, o és molt difícil que guanyi, sense jugar molt bé. El Barça quan guanya per aixafament, no és com el Madrid, que guanya amb l'èpica i tal. Perquè, això que us ho diu molt bé el Vicenç Vives, pels castellans el tret psicològic principal és la mística, per això aquesta cosa èpica i tal, i pels catalans és la voluntat de ser, perquè resistim, perquè aguantem, perquè anem fent. O sigui, això no sé si ho diu el David Madí, que si algun dia cau una bomba atòmica al món quedaran escarabats i catalans, perquè la cultura política dels catalans és resistir moltes vegades. Llavors, jo crec que això té a veure amb el tema de la pilota. I després el Barça sempre serà aquesta selecció catalana, diguéssim, perquè és una màquina d'integrar catalans. O sigui, la via més ràpida de fer català, si vens de fora, penso, és el Barça, moltes vegades, perquè entens moltes coses. A vegades no surt bé, però moltes sí. El Caravent li va saber explicar al Cruyff on venia. Ell entén molt bé on és des del primer moment. El dia que debuta estan tancats a l'Assemblea de Catalunya, Maria Vitgencera, i l'únic jugador del primer equip que els dedica alguna cosa és ell. Hi ha catalans en aquell equip ja, i gent que, però bueno, no. Per tant, el Barça és una màquina d'integrar. I ara mateix que dius això de Montjuïc, doncs, a mi em fa gràcia quan a vegades ens riem de la gent que va al camp, aquests són estrangers, són japonesos, són tal. Bueno, aquestes gent són del Barça, i han vingut a Barcelona i han comprat una entrada i això ho portaran por ahí. Per això el Barça és tan important, quan les rodes de premsa es tradueix al català i no al castellà. Tots aquests detalls fan una manera d'entendre amb naturalitat, sense haver de demanar permís. Què diran si fem això? Doncs ho fem i que diguin el que vulguin. Això no sempre ha sigut, no és tan evident en les directives del Barça, però les vegades que hi ha hagut una mica d'una escletxa Matrix i hem funcionat així, crec que és com ens ha anat millor. Molt bé, doncs, ara és qüestió que els que vulgueu comprar el llibre, que us el vulgui signar, i moltes gràcies per haver vingut, per haver estat tan pacients, i sap greu que no hagueu tingut cap pregunta, perquè segur que no sé si... Tampoc passa res, si no... Gràcies per tot. Moltes gràcies. Vagi molt bé.